Què hi farem? Què dius? Projecte. Enric vol fer una pregunta. La definició és una qüestió complexa en què hi ha sorgit coses. Jo volia fer, com a mínim, tres votacions de crítica positiva, diguéssim. Ei, perdó, una sola discussió en curs. Una és la qüestió de començar pel nom. És a dir, per mi, capitalisme vol dir una cosa per ser molt dolenta per la societat i voler denominar una alternativa amb la paraula capitalisme i un altre adjectiu em sembla que no és començar adequadament per saber comunicar i a més això no és, jo no ho veig que sigui capitalisme. S'hauria de buscar quina dominació. Potser la dominació que s'ha buscat a la moneda és bastant adequada perquè és descriptiva i en aquests adjectius en canvi aquí us heu quedat una miqueta curts o igual és que quan es va introduir encara no tenia el significat que pugui tenir ara. En tot cas, per mi s'hauria de, no sé si en paraules velles o en paraules noves, però en tot cas buscar una altra dominació per poder comunicar aquesta idea. En segona qüestió, la qüestió de l'ecologia. O sigui, defensàvem la renda bàsica, la renda aquesta que dèiem el servei social, a partir que la gent no havia de treballar perquè tot estava tecnificat. Però aquesta construcció tècnica que s'ha comentat la part del coneixement, està molt bé, la part del coneixement que sigui col·lectiva, que sigui històrica està molt bé, però per més que el coneixement ja hi sigui, que sigui col·lectiu, fer les màquines costa energia. I després mantenir-les en una realitat segueix costant energia una altra vegada. Hi ha altres teòrics que estan fent visions globals, estan comentant tot el contrari, que amb la crisi ecològica en la que estem s'ha de recuperar la força de treball, és a dir, que s'ha de treballar i potser de manera més equitativa que ara s'haurà de seguir treballant humanament bastant perquè tenim un problema de límits de la natura i també de molta població. Per tant, aquí tenim una qüestió que hem de poder introduir i que no és un tema més l'ecologia, és que és la pròpia economia que estic integrant l'ecologia. Per tant, hauríem de saber integrar aquesta proposta en la qüestió de l'ecologia. I la tercera qüestió és que si realment volem parlar de comunitari, tenim que, perquè aquí no ha sortit, jo no sé com està treballat, però penso que la política el lloc d'organitzar-se de dalt a baix s'ha d'organitzar de baix a dalt. I per tant, comunitari significa que els àmbits de sobirania, les decisions són municipals, són locals, i a partir d'aquí anem creant federacions i anem coordinant-nos per aquelles qüestions més generals. Per tant, si volem utilitzar el terme comunitari i defensar com una proposta comunitària, tindria que entrar la qüestió de si el poder és de dalt a baix o de baix a dalt, jo penso que hauria de ser de baix a dalt. Si et llegeixes a la Constitució de l'Agustí Xaló, trobaràs moltes, perquè aquí hem fet un resum no sé, de mitja hora, no?, de tot el sistema. Però, ell diu, ha de ser democràtic, comunitari, però a dalt ha d'haver-hi un control fort. Perquè si no hi ha a dalt una persona que estigui representant a la societat amb una idea forta, és molt difícil que el sistema aquest d'aquí es pugui implementar i pugui anar bé. I a més hi t'explica inclús la composició del govern i t'ho expliquen tot de detall. Ell des de l'any 26 va tenir molt de temps per pensar, era una persona superintel·ligent i ha pensat realment en quasi tots els detalls. És meravellós. Ara, el que tu dius, per exemple, de les màquines, voldria que entenguessis que jo estava posant un exemple límit perquè s'entengués la necessitat de la renda bàsica. No vol dir que hàgim d'anar parant aquí, sinó que el límit d'aquest procés que estem anant ara d'automatització s'acaba amb que ningú treballa o que molta menys gent treballa i que per tant d'alguna manera els hi has de donar diners perquè si no no compraran. Aquesta és la idea, no és per defensar un maquinisme ultrança ni un consumisme, ni una explotació de recursos ultrança, ni molt menys. És tot el contrari. Aplicació ètica, que per tant inclou l'ecologia, dels recursos. Bueno, gràcies per tot, macos?
Gràcies.